La tortugueta i el mar, de Becky Davis i Jenny Poo. Tot va començar amb una terrible tempesta de llamps i trons. La pluja queia amb força i el mar es formava en ones gegantines. La tortugueta va sortir del seu niu i va caminar fins a la riba per la sorra molla. S'havia d'afanyar, així que va moure les aletes molt ràpid per arribar amb les seves amigues al mar, on estarien en lloc segur. Els trons retonyien al cel mentre la petita tortuga tocava per primer cop l'aigua del mar. Un cop dins l'aigua, va començar a fer voltes i voltes entre les onades. Les seves amigues nadaven al seu voltant mentre li cridaven: «Vinga, neda! Cal que nedis!» La tortugueta estava molt cansada, però va aconseguir enfilar-se a una branca. El seu viatge havia començat. La petita tortuga va recórrer el fons del mar ple de sorpreses meravelloses. Va ballar amb les algues, va nedar amb peixos de totes les formes i colors. «Que bonic!» va exclamar. Contenta i feliç, es va refugiar en una cova i es va quedar tranquil·la i adormida. Van passar uns quants mesos i la tortuga es va fer gran, més gran gairebé que la seva cova. Però mai no seria tan grossa com l'immens oceà. La tortuga va recórrer nedant i nedant molts quilòmetres per l'increïble mar blau. Estava tota sola, però no se sentia trista, perquè l'oceà era el seu amic. Per fi va acabar el viatge de la tortugueta. Havia arribat a l'altra punta del món. Llar, dolça llar, va sospirar. I quina llar tan meravellosa! En aquell indret va viure feliç durant molts anys, fins que va arribar el dia que va haver de tornar al lloc on havia nascut, com fan totes les tortugues. La tortugueta va creuar el mar de tornada a la platja on havia nascut. Va fer aquell viatge moltes vegades, però sempre trobava coses noves i diferents. Va descobrir altres paisatges meravellosos, va fer nous amics i va donar la benvinguda a tortuguetes menudes acabades de néixer. Ara bé, ella també era diferent. A mesura que anava creixent, el seu amor pel mar també creixia. Però un dia va canviar moltíssim. Què havia passat al mar? Ostres! Els seus preciosos colors es van enfosquir i la tortugueta es va trobar unes criatures molt estranyes. Hola, amigues! Però, sabeu què? Que aquestes mai responien. Tot era cada cop més lleig. Res era igual que abans. I la tortuga se sentia perduda als llocs que coneixia tan i tan bé. Un dia, la pobra tortugueta va quedar atrapada en una xarxa juntament amb un munt de bosses i plàstics.
no es podia moure. Estava trista i tenia molta por. La tortugueta pensava que no podria tornar a fer el seu meravellós viatge mai més. Però tot d'una van aparèixer unes persones que van nedar fins on era ella. I la van alliberar! De mica en mica van veure com aquelles persones tenien cura de les algues, dels coralls i dels seus amics. Gràcies! Va exclamar la tortugueta feliç. Li havien tornat el seu meravellós mar de preciosos colors. I així és com aquesta història de la tortugueta acaba bé. Però perquè acabi sempre bé, hem de cuidar el planeta i no contaminar.